Molt bé, moltes gràcies, molt bon dia. Bé, aquesta és una reunió amb el primer secretari del PSC que de fet havíem convingut que faríem després del Congrés d'Unió Democràtica de Catalunya, en una ocasió en la que ens vam veure privadament el senyor Navarro i jo mateix, però és obvi que en aquestes circumstàncies i en vigílies de la convocatòria per part del president de la Generalitat i en plena intent, si més no, de negociació respecte al pacte fiscal, és lògic que aquest hagi estat un punt que hagi protagonitzat, si no tota, una part important de la reunió amb el senyor Pere Navarro. Una reunió que qualifico de cordial i oberta, una reunió que no tindria sentit que els primers minuts no haguéssim dedicat, com hem dedicat, a fer un repàs de la situació econòmica i social. Tots dos compartim la preocupació per la situació econòmica, una situació certament d'emergència, i per les conseqüències socials que aquesta mateixa comporta. Dit això, hem entrat, tal com acabo de referir, a parlar del pacte fiscal. Voldria assenyalar una primera coincidència. Queda molt clar, tant pel PSC com per mi mateix, que el pacte fiscal per nosaltres en cap moment es planteja com un instrument de confrontació amb el conjunt de les institucions espanyoles, sinó que el pacte fiscal es planteja amb la voluntat d'intentar arribar a un acord que d'una vegada per totes pugui resoldre els problemes de finançament que té Catalunya. Vostès saben que d'entrada actualment hi ha un sistema de finançament, que el PSC ha fet una proposta de millora d'aquest sistema de finançament i que nosaltres introduïm algunes propostes que el que signifiquen és un canvi del sistema de finançament en si mateix. En aquest sentit, per tant, hi ha avui per avui algunes diferències en el que fa referència sobretot a l'agència tributària i a algun altre aspecte. Jo crec que estem plenament d'acord amb la capacitat normativa total per part de la Generalitat de Catalunya. Crec que estem d'acord també en que hem de contribuir a l'Estat amb els serveis que l'Estat paga en els ciutadans de Catalunya o que es realitza en favor dels ciutadans de Catalunya i que hem de contribuir també amb una quota de solidaritat. Falta trobar el mecanisme per determinar aquesta quota de solidaritat i estem d'acord en que els impostos s'han de recaptar a Catalunya. Ara, possiblement on hi hagi, reitero, més diferències o on encara no hi hagi acord suficient és entorn a l'agència tributària i després també hem de parlar, tots dos amb això estem d'acord, amb quins criteris hem d'utilitzar per tal de limitar o per tal de figurar o configurar, millor dit, la paraula més correcta és configurar la solidaritat. En aquest sentit hem parlat, jo crec que hem fet aportacions noves, que ens hem de pensar mútuament, hem quedat emplaçats per tornar-nos a veure el dia 29 a les 10 del matí, en aquest cas a la seu d'Unió Democràtica, i mentrestant el contingut, que no té sentit que jo vagi explicant, perquè l'important és que la porta al diàleg està oberta, el PSC i Convergència i Unió continuen amb la voluntat de dialogar, per part nostra, jo crec que també per part del PSC la voluntat de diàleg hi és fins al final i per tant hem d'aprofitar tot el temps possible per tal d'intentar arribar a un acord tots plegats. Tant el senyor Navarro com jo mateix som molt conscients d'allò que els he dit abans, que el pacte fiscal no el busquem com un instrument de confrontació amb les institucions espanyoles, sinó realment volem i creiem en un acord sobre el pacte fiscal i en segon lloc també estem d'acord el senyor Navarro i jo que s'ha d'obrir el diàleg i que el diàleg s'ha d'apurar fins al darrer instant perquè és molt important que el pacte fiscal que surti de Catalunya surti avalat per quantes més forces polítiques millor, tant de bo fos possible per totes les forces polítiques i en qualsevol dels casos és obvi que una força política importantíssima en aquest país, més enllà de Convergència i Unió i més enllà de respectar totes les altres, és el PSC. Per tant, seria bo poder incorporar en aquest sentit el PSC. Ja no m'agrada la paraula incorporar, incorporar vol dir que ells s'assumin les nostres tesis, més que incorporar, seria bo que arribéssim a un acord amb el PSC, seria important que el PSC, Esquerra Republicana, Iniciativa i tant de bo fos possible, doncs el Partit Popular, totes les forces polítiques catalanes poguéssim subscriure una mateixa proposta de pacte fiscal. Aquest ha estat el contingut de la reunió. No entraré, insisteixo, en detalls de com hem pensat o com hem parlat o com hem dit que hem d'intentar buscar la fórmula per configurar la solidaritat ni com podíem arribar a trobar una fórmula que ens pogués complaure i satisfer tant el PSC com Convergència i Unió
respecte a l'agència tributària, que ja els dic que d'entrada hi ha algunes diferències, però que avui hem incorporat alguns matisos que poden obrir la porta a l'esperança i el temps ho dirà. He vist, per tant, el senyor Navarro disposat a flexibilitzar la seva postura? Bé, jo crec que disposats a flexibilitzar quan es busca un consens i un acord hi hem d'estar-hi tots, no? Ara, per nosaltres és important que quedi clar que l'actual sistema, tot i havent portat fruits, té els defectes que té i que per tant hem d'introduir un canvi de sistema i no simplement la continuïtat. Jo veig el senyor Navarro obert al diàleg i amb la voluntat d'arribar a un acord. Serà possible o no serà possible? El temps ens ho dirà. Però jo crec que el senyor Navarro, ell se'ls dirà, no? I ell és qui ha d'explicar millor que no pas jo el que sent i la seva posició política, però jo crec que la porta al diàleg continua oberta. I si li consta també, en aquesta mateixa línia, si el govern està disposat d'alguna manera també a moure la seva proposta, a flexibilitzar-la d'alguna manera, tal com li demanava ahir el mateix Navarro? Bé, jo crec que, reitero, l'objectiu és arribar a un acord i per tant tothom, jo no parlo en nom del govern, jo no sóc el portaveu del govern, tinc una altra feina que no és de fer portaveu del govern i per tant jo l'únic que dic és que tothom ha d'estar disposat a apropar-se per buscar una solució que òbviament el govern, estic convençut, no parlo en nom del govern perquè no sóc, reitero, el portaveu del govern, però estic convençut que el govern també en allò que sigui i encaixi dintre les seves propostes estarà disposat a fer el que calgui per tant intentar arribar a un acord. Hi ha un abans i un després de la reunió d'avui? És a dir, el clima de confiança ara és més elevat entre els dos partits? Jo crec que seria una exageració i seria donar un protagonisme molt particular a la persona que els hi parla, per tant simplement diem que estem continuant parlant i punt i final. El PSC en les últimes jornades s'ha mostrat clarament partidari de mantenir amb vostè les converses entorn del pacte fiscal, identificant amb vostè la persona més propícia per intentar arribar a un acord. Si no he entès malament, el dia 29 es tornen a citar en un format de reunió més o menys com el d'avui. La voluntat és de mantenir aquestes converses bilaterals de vostè i el PSC fins que es voti la proposta al juliol? Bueno, nosaltres el dia 30 hi ha una reunió de tots els partits polítics, per tant el dia 29 és l'últim dia, el dia definitiu és el 30, no? A partir del 30 després ja s'obre la via parlamentària, no? Jo en la mesura que pugui ser útil estic a la disposició de Convergència i Unió i estic a la disposició de qui calgui per intentar arribar a acords, però jo crec que Convergència i Unió, a la que jo represento, en tant en quant també, més enllà de president del Comitè de Govern d'Unió Democràtica, secretari general, doncs està disposada, com he dit abans, a mantenir el diàleg per intentar arribar a acords. No és una posició particular del senyor Duran. Convergència i Unió està oberta al diàleg i Convergència i Unió fa i farà tot el que pugui mitjançant el diàleg per intentar arribar a acords. El PSC havia insistit també en la possibilitat de sol·licitar, en certa manera, en tant que amb vostès és qui tenen també millor interlocució, la seva presència el dia 30 a la cimera. M'ho ha dit el senyor Navarro, que sí seria i que ells creuen que hi hauria de ser-hi. Bé, és una posició del PSC, jo no tenia plantejat ser-hi, he de parlar amb el president de la Generalitat si convé o no convé i he de veure si per part meva és possible o no, a vegades simplement per funció d'agenda. Jo no sé si el dia 30 a Madrid hi haurà una compareixença d'en Rajoy per parlar de la reunió europea o no hi serà, per tant dependrà molt també de l'horari, jo no puc afirmar, però és veritat que el senyor Navarro amablement ha explicitat el desig del PSC de que jo estés present en aquesta reunió, sí. La incorporació del Partit Popular ja s'ha descartat? No, el Partit Popular, tots els partits tenen les portes obertes per incorporar-se, tant de bo, com deia abans, que el Partit Popular també s'hi incorporés. Aquesta no és una voluntat de fer un pacte contra el Partit Popular, aquesta és una voluntat d'intentar, remarco la paraula, intentar fer un pacte entre totes les forces o quantes més forces polítiques millor a Catalunya per tal de defensar tots plegats un pacte fiscal davant de les institucions espanyoles. Per tant, jo no descarto ningú. En tot cas, qui es descarti, que s'autodescarti, però no serà Convergència i Unió qui la descarti. Vostè no vol explicar el contingut d'aquesta nova fórmula que volen explorar en aquesta propera reunió, però creu que aquesta nova fórmula permetria sumar-se al PSC a l'acord que ja existeix sobre el pacte fiscal? No ho sé, aquesta és una qüestió que el PSC ha d'estudiar i, per tant, en aquest sentit, jo he de ser fidel al contingut de la reunió i he de ser fidel a l'esperit de la mateixa. Per tant, jo crec que pel bé
del diàleg i del fruit d'aquest diàleg hem de fer que el PSC i també nosaltres sospeçem les reflexions d'uns i els altres. Hi ha una altra qüestió avui que està cridada a convertir-se en una polèmica política important i que és la proposta de la presidenta de la Comunitat de Madrid de davant la previsible xiulada a la Corona i al Príncep a la final de Copa de divendres de fer el partit a porta tancada. Quina és la seva consideració sobre aquest tema? Em sembla una, no dic l'expressió catalana perquè no l'acabaran d'entendre, no? Però em sembla una proposta completament fora de lloc, no? Jo crec que jo aniré en aquest partit, no xiularé, tantes coses perquè estaré a la llotja i es notaria molt, per tant, no xiularé, vaja, no si estés al seient tampoc, però jo crec que la gent se li ha de permetre fer el que cregui oportú, vull dir, això és per mi un atemptat a la llibertat d'expressió. Jo crec que en un partit de futbol és habitual que hi hagi aquest tipus de xiulades quan hi ha representants de l'Estat o hi ha representants de partits polítics determinats. Per tant, em sembla sincerament completament fora de lloc la presidenta Esperanza Aguirre que s'ocupa d'aquestes coses. A més, el seu equip no juga a la final, està fora ja de la final, per tant és una qüestió que han de decidir l'Atlètic de Bilbao i el Barcelona. No crec que hi tingui res a dir una tifosi del Real Madrid en aquest cas, no?